La localitat de Benifarach està d'estrena gràcies al Pla Som Més, una línia de col·laboració entre la Diputació de València i l'Ajuntament de la capital del Túria, que ha servit per fer realitat alguns dels projectes més demandats pels ciutadans. Ha sigut una actuació molt ben acollida a més a més ha sigut presa la decisió per voluntat popular mitjançant el Consell de Participació Ciutadana i les eines i les ferramentes de consulta popular que l'Ajuntament ha ficat a abast de la població i la veritat és que estem molt contents de l'actuació duta a terme del municipi de Benifaraig. Este és un exemple de com a través de la participació ciutadana i també la voluntat del, govern de, del nostre govern d'invertir i de dignificar els pobles, eh, bueno, este és el resultat pràctic, no? que ara, a partir d'ara els veïns i veïnes de Benifarats podran tindre un centre cívic on fer activitats culturals i, a més, és que l'obra ha quedat especialment bé. La transformació de l'antic casino de Benifarats en un centre social per a finalitats culturals és sol una de les múltiples actuacions que s'han realitzat en esta pedania valenciana. Entre d'altres hem vist la megafonia que s'ha instal·lat a la cooperativa, aire condicionat, el primer parc i zona de xocs infantils que s'ha fet a Benifarats amb la corresponent actuació de seguretat. Hem fet un recorregut per al poble on hem estat mirant seran les obres de connexió de voreres, asfaltat, renovació de les canonades d'abastiment d'aigua potable. Tampoc ha faltat el reforç de la seguretat de l'únic parc infantil de Benifarats, una zona de jocs destinada al gaudí dels més xicotets. La veritat és que sí que era una reivindicació que necessària, puesto que ara aquest lloc no deixa, va deixar de ser una zona per aparcar gorges a que els nanos puguen tenir un espai i que per a gaudir del poble. Però Benifarats no és l'únic municipi beneficiari del pla Som Més i i és que este programa està destinat a tots els pobles de la ciutat de València. Benifaret ha fet moltes actuacions, però també ha segut a Massarroigos, al Palmar, és a dir, de nord a sud hem fet intervencions a través dels plans de col·laboració de la Diputació en més de 15 poblacions, la qual cosa ha millorat molt la qualitat de vida, la qualitat de les infraestructures que existeixen en aquests pobles. A més, el pla Som Més té un cost zero per a l'Ajuntament de València i és que és la pròpia corporació provincial la responsable de finançar íntegrament tots els projectes del programa. L'objectiu és millorar els pobles valencians i, en definitiva, la vida de tots els seus veïns.